La coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa ha presentat aquest dijous un nou exemplar del seu calendari. En aquesta ocasió, les instantànies que il·lustren els 12 mesos de l'any són del fotoperiodista local Navidi Aróstegui, que ha volgut guardar un entranyable record per l'admirada Joana Viernés hores després de conèixer la seva mort. A la presentació també hi ha assistit el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguadó, i el president de la coordinadora d'entitats, Ramon Codines. En aquests calendaris, doncs, el que volem és que quedi d'alguna manera reflexada tota aquesta activitat que es fa a Terrassa sobre, bueno, sobre la cultura popular, i per tant nosaltres ja deixem marcats els dies amb les activitats fixes que ja sabem que es faran cada any i que les mateixes entitats ens han facilitat. Aquest és el setè any que es publica el calendari i el lema escollit ha estat Som Cultura Popular. La seva portada ret homenatge, en certa manera, al polifacètic artista local Joan Matraca, amb la imatge d'una mirada des de l'interior del seu cap gros. El calendari es podrà adquirir a través de les entitats locals per un preu de 5 euros.